Ja es coneixen els guanyadors del concurs de pessebres que organitza l'Ateneu Sant Cugatenc. Aquest any hi ha hagut una alta participació. S'han presentat un total de 42 pessebres i s'han seleccionat un primer, segon i tercer premi de 4 categories, a més de 3 mencions d'honor i un premi especial. En la categoria popular, el pessebre guanyador ha estat el de Sergi Sánchez, en una edició on de nou els participants van haver d'enviar fotografies i vídeos de les seves obres perquè el jurat pogués escollir els guanyadors de forma no presencial. En la categoria artística, el màxim guardó ha estat per l'Adrià Pros. El jurat, format per en Jaume Ibar, soci de l'Ateneu i artista plàstic, i l'Anna Mayol, dissenyadora gràfica, han volgut reconèixer la vessant artística d'aquest pessebre. A la categoria de pessebre més innovador, el reconeixement ha estat per la Fundació Salut Plus, mentre que en la categoria de millor pessebre col·lectiu, el guardó ha recaigut amb l'Òptica Mirasol del carrer Endavellada. El pessebre d'en Josep Casas, que cada any visitem des de Televisió Sant Cugat, ha rebut una menció d'honor, així com els de Rosa Maria Llunell i Cal Crispín, pels seus pessebres monumentals exposats en finestra. Òmnium Cultural Sant Cugat, que també ha col·laborat en el concurs, ha entregat el Premi Infantil i Juvenil a l'Escola Infantil Viaró. L'Ateneu ha fet públic aquests guanyadors en un acte d'entrega de premis que enguany, malgrat les circumstàncies, s'ha pogut realitzar de forma presencial.